Alguna pregunta més? I passam en el següent bloc, si vos sembla, que tenim a l'apartat de Medi Ambient i Territori dues comunicacions. Començam amb Antoni Pasqual Andreu, que la seva comunicació du per títol Recull zootoponímic del terme municipal de Manacor. Bon dia a tothom. Aquesta comunicació que present és un recull zootoponímic. Aclariré que és un zootopònim i serien el nom d'allò que farien referència a espècies animals. És a dir, que aquesta comunicació, aquest recull, el realitza dins l'àrea que circumscriu el nostre municipi d'un període prou ampli de temps, és a dir, que abarcaria des del segle XIII, hi ha uns quants topònims andalusins, fins a temps actual, en noms replegats per darrers temporals de la nostra zona. Espero que aquest repleg serveixi per salvaguardar i per allonjar la memòria d'aquesta fauna que compartiren o que compartia espai en els nostres avantpassats. Per realitzar aquesta tasca ha estat necessari consultar fonts orals, arxivístiques, bibliogràfiques i cartogràfiques. Aquest reguitzell de topònims els he classificats per grups faunístics i després, a dins cada grup, ja les he analitzat tots per ordre alfabètic. He hagut de descartar topònims, perquè si no se feia molt temps la feina. He descartat la nomenclatura viària que fa referència a alguna espècie animal, però que la seva gènesi no ve donada perquè s'indret a habitar aquesta espècie animal, sinó perquè membres del nostre ajuntament han decidit donar nom a uns carrers de forma temàtica. Així tenim, per exemple, la zona de Sillot, molt de carrers en nom de peixos. És a dir, que aquests topònims no hi apareixerien. També he exclòs la terminologia relativa a les construccions destinades a l'aixopluig i la cria de bestiar. És a dir, que descart granges de polls, vaqueres, galiners, boals, presos, etc. I també he hagut d'excloure que és bastant evident tots aquests topònims que són originats per un antropònim, com per exemple Son Moix, Son Amoixa, Son Colom, Najaneta, Son Dragó, etc. És a dir, que aquests noms no hi apareixerien. Ja entrant a analitzar per temes, tenim dins els mamífers la fauna que dona més toponímia seria el bestiar boví, el porcí i el boví. Però tenim altres animals que també donen nom. Tenim l'ase, el boig, el camell, seria un topònim d'època andalusí. Tenim un topònim que fa referència al camell, el cavall, el coní, l'eriçó. En aquest cas tenim 3 puigs que se diuen el puig de l'eriçó i una propietat andalusina que és l'atón, que fa referència també a un eriçó. Llet, que avui en dia tenim l'animal que coneixem com a moix, però que tenim diferents topònims que fan referència a aquest animal. Lletzell, sembla ser que seria una gasela, que a època andalusia, en el segle XIII i XIV el trobam,
Després també tenim geneta, mart, mostel, rata i el ratolí. Això en quant als mamífers. Aquí tenim una imatge de la cova de la geneta, és una cova natural que hi ha a Sassini, però també un topònim semblant o igual el trobam a la possessió dels boig. En quant als ocells, els ocells que han donat més toponímia són el colom, el xorit i el sabel·lí. He agrupat en aquesta comunicació oral uns quants genèrics i que després de la publicació no sortiran així agrupats i tindríem, per exemple, el puig xoriguer, que en tindrien 3, el puig de l'àguila i el puig voltor. En quant a les cales, tindríem cala falcó i cala enllana pastors. En quant a les coves, la cova dels virots, la cova del virot, la cova del mussol, la cova del xorit, la cova del falcó i la cova dels coloms. Després tenim, en quant a les penyes, la penya dels cors, que la tindríem a 2 llocs diferents, i la penya de l'òliba. I en els taurons tindríem 2 turons dels sabel·lins, també un lloc conegut com els sabel·lins i un lloc que se diu també el turó de les Jues. Aquí no els he agrupat en grups a partir del genèric, però també tindríem topònims referents a oques, oronelles, perdius, llalines i milanes. Després, en quant als rèptils i als amfibis, de la serp tindrien dos llocs diferents, que tindríem el clot de les serps, un a les cases noves i l'altre en el fangar, i un altre recollit l'any 1654, que seria el camp de les serps. Després, l'any 1726, tindríem un espai dins l'Espinellà anomenat Estelàpet i tenim un neotopònim, és a dir, un topònim sorgit aquests 2 darrers anys, que seria la cova de les Tortulles, una cova que darrerament s'ha localitzat a la zona de Can Fresquet i que li han posat la cova de la Tortulla perquè van trobar a l'interior una tortulla morta. En quant als animals marins, molta d'aquesta toponímia que tenim costanera l'han donada els pescadors que han deambulat i han pescat per el nostre litoral. Tindríem referències toponímiques de la Guia, el Gerret, la Morena, el Pagell, la Salpa, l'Eriçó, que aquí tindrien la cova dels eriçons a Morlanda, el Sart i la Rata. I en quant als invertebrats, el zoònim que ha donat més toponímia seria la bea, que tenim diferents topònims, el mitjà de les baies, el turó de les baies, el pla de les baies, però també tenim altres insectes o mol·luscs que donen nom, com per exemple la puça, l'aranya, la mosca, tenim la mosca a Morlanda i un topònim del segle XIV que serien les mosquerasses, que són aquestes mates allà on s'hi refugien bestiar en l'estiu per evitar les mosques i les soleades, i que seria un topònim recollit a la zona de les muntanyes de Sonamoixa, del segle XIV. I també tenim 2 topònims, un del segle XVII, que se diu Nacaragol, a Lladrà, i Esperat Caragoler a la Plana, m'apareix. Això seria la comunicació que present i això és tot. Aquí. Molt bé. Ara passam a la següent comunicació, càrrec de Lluís Majol Gallego, la problemàtica de les tovalloletes al terme municipal de Manacor. No sé si és per aquí.
crec que no. I de res, si teniu qualque pregunta per Antoni Pasqual. Val. Si teniu per haver qualque pregunta per Antoni Pasqual, ara és el moment de fer-li abans del descans. Molt bé. I bé, si vos sembla, donant per finalitzat aquest primer bloc, anat molt bé de temps, cosa rara. Bé, ara, com vos vàrem posar en el mail per temes de Covid i això, sempre fèiem el berenar dins el recinte aquí on feien les comunicacions, farem el berenar en el bar d'aquí de davant el teatre, podeu anar allà a berenar un bocat, tapa amb oli, un refresc i cafè. I tenim mitja hora, podem donar un poc més, a lo millor 40 minuts, perquè anem molt bé de temps. És a dir, que aquí havíem posat que a les 11:30 tornaven a començar, però com anem molt bé de temps, si vos sembla, a les 11:20 mos veiem aquí. I la gent que ja hagi de llegir en el següent bloc i vulgui deixar gravada la comunicació, ara pot pujar i la gravam. Gràcies. No se sent. Ara. Començarem la darrera sessió d'avui en Maria Magdalena Gelabert, Antoni Maria Alcover i Manacor, la Concepció de poble a ciutat. Bon dia a tothom. És un plaer tornar aquí a l'onzena convocatòria de les jornades d'estudis locals de Manacor. Un luxe i un privilegi amb aquestes circumstàncies que tenim per tornar a estar entre companys, entre investigadors que compartim aquesta dèria per redescobrir Manacor, que sabeu que és un
un món que no s'acaba mai. Bé, la meva comunicació és sobre Antoni Maria Alcover i Manacor, sobre la concepció de poble i ciutat, ja que era un poc la temàtica d'aquesta trobada. En principi, agafaré aquests 3 eixos. Una primera via serà aquesta relació entre Antoni Maria Alcover i Manacor. Després, parlaré una mica de la concepció de poble i ciutat que trobam a l'obra d'Alcover i després me centraré una mica en la qüestió manacorina més específica, sobre què en diu Alcover de Manacor, i serà una mica la guinda d'aquesta comunicació. Bé, Antoni Maria Alcover i Manacor tenen una relació biogràfica i familiar. Alcover és fidel a Manacor des del seu naixement i aquesta fidelitat se manté al llarg de tota la vida. De fet, aquí Antoni Maria Alcover tenia la família que s'havia establert a Santa Sírgia, a Sant Crespí, a Sant Suau. Quan ell volia anar a veure els seus germans, a son pare i sa mare, per força havia de tornar aquí i ho feia sovint. A part d'aquesta implicació necessària per a aquest vincle familiar, Antoni Maria Alcover també signava com a manacorí. De fet, trobam en el dietari que va començar a escriure quan va ser nomenat vicari general, aquest dietari que ell signava així. Antoni Maria Alcover, duc de les coses més notables que me passen des del 27 de juny de 1898, que vaig entrar a la Cúria de Mallorca. Quan signa aquest document, el signa des de 2 perspectives, des de la perspectiva religiosa i des de la perspectiva manacorina, i ho signa amb aquesta signatura tan explícita. Antoni Maria Alcover va néixer el 2 de febrer, sortida de sol a Santa Sírgia, l'any 1862, m'abatiaren el mateix dia a Manacor, m'abatia el vicari mossèn Joan Parera, dia 9 de juliol de 1862, me confirmà a Manacor el bisbe Salvà. És a dir, exerceix de manacorí també quan signa com a autoritat religiosa. Aquí tenim aquesta imatge de les cases de Santa Sírgia, tan emblemàtica, i que en l'associació d'amics de la institució visitam un pic cada any quan les epidèmies mordeixen. També la relació que Alcover estableix amb Manacor és una relació que té un fonament religiós. Comença amb el seu oncle, Pere Josep, que és el que li va proporcionar llibres i el que li va començar a moure aquesta vocació religiosa. El bisbe Cervera va nomenar prever Antoni Maria Alcover per desembre de 1886 i dia 28 del mateix desembre ell va dir missa nova a Manacor i és on va començar a exercir el ministeri sacerdotal. Després de poc temps va ser nomenat vicari, evidentment de la parròquia de Manacor, això era per setembre de 1887, i va ser un càrrec que ell va ocupar durant un any, perquè com sabem Alcover va ascendir de manera ràpida també dins aquesta carrera religiosa. Aquí tenim aquest Alcover, que jo calculo que devia tenir entre 25 i 30 anys, aquesta imatge de joventut, que era un poc aquesta etapa. També estableix amb Manacor una relació folclòrica i popular. Evidentment, els primers contactes que va tenir amb la cultura popular eren a Santa Sírgia, la possessió on va néixer, que els missatges li anaven contant rondalles, històries i gloses que ell després va anar publicant i estudiant i investigant. També s'ha de dir que una de les publicacions més destacades en aquest sentit folclòric va ser aquesta ballada de glosadors que ell va publicar, que el motiu era les fires i festes de Manacor que se varen celebrar dia de 9 de setembre de 1897. És una prova d'aquesta relació també folclòrica en la ciutat de Manacor. En relació amb les rondalles, en el pròleg a la primera edició, l'any 1896, ell diu: així és que vaig començar la meva tasca. L'he continuada un any i un altre any, quasi sense sortir de ciutat, fixeu-vos amb aquesta expressió perquè després hi tornarem, Manacor i la possessió on estan els de que nostra. És a dir, envoltava una mica aquesta zona de Manacor, però també ciutat, perquè per motius de carrera religiosa ell hi romania. També té una relació amb Manacor des de la perspectiva investigadora i de recerca històrica. Va publicar nombrosos articles sobre l'origen del poble balear, sobre els mots àrabs, sobre la toponímia, etc. Són molt conegudes les conferències que ell va pronunciar sobre aquesta temàtica. Una que he posat com a exemple és una que va impartir a la reforma de Manacor dia 22 d'abril de 1923
que s'anomenava així, sobre els primitius pobladors de Mallorca, orígens de la nissaga balear, de la qual aquí en tenim una foto de la conferència en si, d'aquest manuscrit. D'aquest manuscrit a mi sempre m'agrada fer-hi una miradeta perquè és com si s'hagués inventat en aquella època també els típets, si vos hi fixeu, hi ha bocinet de papereta ferrata damunt les frases que havien de rectificar, i aquest aprofitament ecològic del paper també és molt significatiu. També hi ha una relació amb Manacor a nivell filològic, se parla de referència d'Antoni Maria Alcover, era el català de Manacor. De fet, a una trobada, no me dieu, no sé si era Perpinyà o fa molt d'anys que me varen comentar com a filòloga. És que diuen que el parlar més pur del català és el de Manacor. I jo vaig dir, mira, gràcies, però jo crec que és un més des que hi ha. Podria ser que la influència del Alcover en aquest sentit també hagi tingut un cert pes en aquesta consideració positiva del parlar de Manacor. Evidentment, en el diccionari, Alcover hi contempla molts aspectes que són específics del parlar manacorí. Per exemple, en el terme coí, a l'apartat de fonètica, afegeix, entre altres casos, coí, Pollença, Palma, Mancor i coví, Manacor. En aquest mateix paral·lel se produeix la paraula coïta, que diuen a Pollença, Palma i Manacor, i covita, que dèiem a Manacor. També reuneix en el diccionari termes que s'usen específicament a Manacor, com per exemple cautell. Cautell és una eina consistent en una fulla d'acer corbada que té el tall a la part còncava i un mànec a cada cap i que serveix en els llenyaters per llevar l'escorça d'espins i altres arbres. Aquest és un terme que s'utilitza o s'utilitzava a Manacor. També en relació amb el mot bomba, Alcover explica que és un dipòsit de zinc on es forma el gas, en la màquina de gas, de la pescada de llum. Això ho ha trobat entre els pescadors del port de Manacor. També és un dipòsit cilíndric de metall on posen la pasta de sobrassada i que per mitjà d'un èmbol se va buidant i omplint els budells. També és un altre terme que Alcover recull de Manacor. En relació amb la concepció de poble i ciutat a sobre d'Alcover, s'ha de dir que Alcover tenia una debilitat per l'onomàstica. De fet, quan ell va començar l'obra del diccionari, pretenia recollir qualsevol mot, qualsevol matís, tant antic com modern, de qualsevol punt de domini lingüístic. Però una de les coses que tenia molt clares era que també dins aquest diccionari magne s'havia de fer una referència a l'onomàstica. Com és? Perquè ell entenia l'onomàstica com si fos un aval a la catalanitat de Mallorca. És com la branca científica que demostra l'origen i la història del nostre poble. Gràcies. Com concep els conceptes de poble i ciutat? Ell considerava que a Mallorca només hi havia una sola ciutat. I això ho va anar defensant a assajos i a obres de creació literària. Per exemple, en Arnau, que és l'única novel·la que ell va publicar, la va escriure l'any 1883 i la va publicar l'any 1916 per fascicles a l'Aurora. Quan els personatges parlen, ell reprodueix aquest concepte. Dos personatges parlen i un diu a l'altre m'espitxaré en aquestes dues viles. I un altre dels personatges, que precisament és el vicari, demana que no les diu ciutats. I el personatge bo, que és en Pau Forambuis, diu a Mallorca, ha dit jo, de ciutats de per riure, fetes de pressa, engirgolades a Madrid, ja n'hi ha una partida. Però és com si no hi fossin. La ciutat de Bondaveres, que no és postissa ni feta de pressa ni engirgolada a Madrid, ni cap altra banda més que dins les codes mallorquins, fa prop de 700 anys, és ciutat en majúscules, la ciutat de Mallorca, que digueren sempre els mallorquins fins que modernament li clavaren el nom de Palma. No ho sous vos gos, que van del segle XVII o XVI no sou capaces de trobar enlloc tal nom aplicat a la capital de la nostra illa. Bé, això era la primera secció. De fet, en el diccionari també considera que poble és un nucli de població inferior a la vila i ciutat és el nucli de població important, tant per la grandària com per la categoria. Així mateix, ell utilitza aquest nom ciutat en altres matisos de la definició del diccionari per referir-se explícitament a l'accepció que ella hi dona en relació amb Mallorca. I diu així: a Mallorca, ciutat indica per antonomàsia la capital de l'illa. I ell posa un exemple de la colcada d'en Pere d'Alcàntara Penya, que diu això: focs i alimares omplien ciutat. I després posa també dos exemples d'aquest ús.
El refrany final també és molt significatiu. A ciutat, que estigui qui és nat. Això ho diu la pagesia de Mallorca. És a dir, ciutat era tot un món i la part forana n'era una altra. També, a l'hora de recollir palma, però, com que se refà una mica d'aquesta primera concepció i diu nom modern de la ciutat de Mallorca. El nom de Palma existia en temps dels romans, però amb la dominació aràbiga va deixar d'emprar-se. A l'edat mitjana, el nom de la capital d'aquestes illes era simplement la ciutat de Mallorca i amb el renaixement dels estudis clàssics cap al segle XVI se tornà a adoptar el nom de Palma. Què mos diu de Manacor? De Manacor mos diu el diccionari que és una ciutat de 20.000 habitants, en aquell moment, situada en el Pla de Mallorca, a la part oriental de l'illa. L'etimologia diu que és desconeguda. Manacor apareix ja a la crònica de Jaume I i en el repartiment de Mallorca. L'escut heràldic de la ciutat consisteix en una mà que sosté un co, interpretant Manacor com a man a co. Però tal interpretació és fantàstica i absurda. És a dir, que en el diccionari aparegui aquesta referència és molt significatiu i, de fet, és un exemple que l'han posat moltes vegades estudiosos de la toponímia de Manacor. En relació amb aquesta etimologia del nom de Manacor, ens hem de referir a les tres hipòtesis que s'han manejat de manera més compartida, que són la romànica, l'aràbiga i la masiga. Joan Coromines considera que aquest nom és de caràcter mossàrab i que prové d'una comunitat de monjos que devia ser una pina monacalis. Això ho diu perquè també hi ha les dues basíliques paleocristianes que de qualque manera és l'argument que els defensors d'aquesta hipòtesi més manegen. Després hi ha l'etimologia aràbiga, que seria la d'Álvaro Galmés de Fuentes, que considera que és un terme aràbic, però com que se referia precisament a un turó, aquest curs seria un turó, aquesta hipòtesi sembla que se pot qüestionar, perquè Manacor, si una cosa té, és que està enclotat. Quina és la versió bona, que jo després demanaré suport en Toni Pasqual o la resta d'estudiosos d'aquest terme, que també ho corroborin si considereu que s'ha de fer cap comentari. En aquest cas, la revista i historiador Miquel Barceló planteja que aquesta hipòtesi amasiga és la més ben argumentada i sòlida perquè hi ha un grup clànic d'Esmancur que estava per la zona de l'Atles, que va venir cap a Mallorca, i que aquests membres d'aquest grup clànic se van situar a Mancor i a Manacor i són la base d'aquests dos topònims. I a més, fa un argumentari en els textos d'aquella època claríssim, que explica que precisament això no és una deficient pronúncia dels catalans, sinó que ja hi ha uns testimonis d'un almanacorí, crec que és aquí, un almanacorí que va néixer l'any 490-1096 o l'any 560-1166, que era Simam i Escatip a la Medina Mallorca. És a dir, que de manacorins fa molt d'anys que n'hi ha per tot i encara seguim aquí. Bé, això és una mica d'homenatge a Miquel Barceló i Perelló, catedràtic d'Història Medieval de la Universitat Autònoma de Barcelona i un expert prestigiós en societats andalusines, i jo crec que aquesta hipòtesi de l'origen del terme Manacor, a partir d'aquí ja la poden donar com a definitiva. Gràcies. Bé, si vol començar a pujar en Andreu Gabriel Beny Miró. L'Andreu presenta 4 comunicacions i m'ha dit que ho farà tot seguit. No. En 40 minuts, no? Sí. No de 11 anys. PowerPoint Andreu Bany. Bé, bon dia. Som extern, ben un poc amb un com si fos ridícula, no? Però vaja. He fet un màster d'escultura sacra, d'art sacre religiós, i m'estic doctorant en l'escultor Miquel Badell, que el Semanacorí no podria ser d'altra manera
que vengués avui a presentar-lo. També les altres tres comunicacions, com veurem, hi tenen bastant a veure. Són comunicacions amb moltes fotografies, més que paraules, perquè el temps no dona. Això no és culpa meva. Bueno, per fer aquesta comunicació, l'estat de la qüestió, hem emprat l'Almudaina, l'Eco Balear, el Correo de Mallorca i l'Anunciador. El butlletí oficial del Bisbat, la gran enciclopèdia de pintura i escultures dels Balears, la història de Manacor de l'any 66 i 2006 de Gabriel Fuster, una insígnia balear Madre Cayetana Alberta Jiménez de Margarita Joan, visita a la Real Parròquia de Manacor de Jaume Cabré, el Diccionario Biográfico de Joaquim Fuster, els antics oratoris de Manacor d'Albert Carvajal, Antoni Gomil i Joan Lliteres, els Xisfartàrics d'Albert Carvajal i Antoni Grimalt, full parroquial Lluerna, amb un article concret de Maria Magdalena Frau i Isabel Maria Riera, i l'església de Manacor a principis del segle XX, el crònicol que va fer en Santiago Cortés a unes jornades. La parròquia de Porto Cristo, també les jornades de Catalina Oliver, i a punt sobre l'origen de la parròquia de Cri Rei d'en Francesc Vicenç. Miquel Vell i Pastor neix a Manacor el 1881 i morirà a Palma amb 80 anys el 1961. Ell obre un taller l'any 1904 a Manacor, a Ciutat, concretament en el carrer Monticion, un taller que hereda del seu mestre, o que el compra, que és en Lluís Font i Martorell. Té moltíssima obra arreu de Mallorca, sobretot a Manacor, i és molt poc conegut i poc estudiat. Tal vegada per l'obra del segle XX i que encara no s'ha posat en valor i que un dels objectius d'aquestes comunicacions és posar-lo en valor perquè així com tanquen congregacions o se fan modificacions en els presbiteris o les esglésies, consideren que aquest art no té valor i se deixa perdre i se destrueix per sempre més. Gràcies a un document de la parròquia de Sant Agustí de Palma, diuen que és de cas Santer. Vosaltres que sou manacorins, això sí que m'ho podríeu aclarir vosaltres, perquè si no, jo no ho aclariré. Si vos sona que pogués ser de cas Santer. O que li diguessin a Palma pintura perquè feia sants, no ho sé. Que podria ser. Anem ja a l'església de la Mare del Dolors, la parròquia antiga. En el baptisteri trobam aquesta clau de volta, és un àngel amb un drap que pot fer referència a la vestidura que s'imposen en el nin un cop batejat, o en el drap en què s'aixuga l'aigua amb el qual ha estat batejat. La capella de Maria Auxiliadora és tota d'ell, és una obra, fa referència a la família salesiana, tant la Mare de Déu com els sants laterals, és una obra molt tardana, és de les darreres que va incorporar a l'església parroquial. La capella de Sant Francesc pareix que la va restaurar, com sabeu, són les úniques parets, aquesta i la d'enfront en Sant Antoni, que se conserven de l'antiga església. Veiem una paradela que no coincideix amb l'altura en l'altar, i segons en Xisco Vicenç, que va ser vicari del Dolors, hi varen trobar a Vall del Betlem un taller que hi tenia, pintures, eines, etc. A l'altar s'hi pot veure dorat i el Betlem que entri llum de per darrere també crec que ha de sobre d'ell. A part de les pintures superiors que teniu aquí baix i el mosaic de la dreta i l'afegitó en el quadre a la pintura de l'altre cas, el ratolí damunt. En retaule, el canelobre que ara teniu davant de Sant Jaume, que n'hi ha dos, aquests canelobres s'acostumen a dir figueres, venen de la menorà, el que vedellin no van són números. En lloc de tenir 7 canelobres en té 8. Pertanyen a la capella del Sant Crist, però sap que heu reviscolat la festa de Sant Jaume, estan aquí en el portal del campanar entorn de la figura del patró de Manacor. En el retaule de Santa Magdalena és un dels retaules més pobres, només destaca d'ell la creu i els canelobres com a elements dorats, i les talles no són d'ell. Les laterals són antigues i la central procedeix dels tallers d'Olot.
El retaule major de Manacor és totalment fet d'ell, és un retaule molt suntuós, en tret sagrari, d'una iconografia molt, molt complicada, que sí que quedarà transcrita gràcies a l'article que vaig trobar en el full parroquial Lluerna, i fa poc he conegut, després de cercar molt, a la neta l'escultor Badell. I sobre aquest retaule hi ha una anècdota. L'anècdota és que l'arquitecte Lomà li de aquest retaule caurà. Aquest retaule té uns fonaments molt baixos, molt pocs. Se referia a la part de damunt. I en Badell li va contestar, segons la neta, té moviment. Igual que la Torre de París, que té moviment, aquest retaule, la part de damunt, tindria moviment i per això no cau, s'aguanta, se sustenta. Dins del sagrari veiem és un poc mal de veure, si un no ho sap, si hi ha HS a dins la porta, aquí la I, la H amb una creu enmig, l'alegoria de Crist. També veiem aquí la grada litúrgica que per poder ser damunt l'altar quan les misses se den de diferent manera cara. I aquest Sant Crist també és seu, encara que el peu no correspon. I el peu és d'un altre conjunt de figueres que hi ha per damunt les voltes del Dolors. La capella la nau del Pilar és una imitació mosaic, són tableros, pintats, imitació mosaic, i la Mare de Déu de Fàtima també és seva. En canvi, la Mare de Déu de Lourdes és anterior i és de l'escultor Guillem Galmés. La capella aquesta també és molt senzilleta, és un poc més dorada que la capella de Santa Magdalena, també és seva, excepte els sants que procedeixen de Taller de València. La capella del Sant Crist ja se va concebre com a reliquiari per aquesta talla que teniu tanta devoció als manacorins, i les pintures no són seves, però tot el retaule i el sagrari és. En el frontal de lo que és la missa de saltar hi ha un anell de Déu adorat per 6 àngels. A Porreres en va fer un de ben igual per una capella mariana, per tant se va copiar el criteri. El sagrari té el Sant Sopar d'enfront, la primera comunió d'un infant a l'esquerra i la darrera comunió portant el portaviàtic a la dreta. I dins la porta, cosa poc comuna en Badell, hi ha un àngel turiferari, un àngel que porta encens. La capella la Meu de les Neus és tota d'en Badell, exceptuant la Mare de Déu gòtica, com ja sabeu que és l'antiga titular. La capella de Sant Antoni justament no sabeu saltar, que és on sabeu més la seva mà, però també té una doble predel·la, perquè sabeu que l'església antiga devia ser un poc més alta, i bé, també sabeu que aquesta capella és de les parets que no varen tocar, però també s'hi veu la mà d'en Badell a saltar i la predel·la. La capella de Sant Bartomeu és tota d'ell, i he pogut localitzar a través dels diaris que Sant Isidre, que està a la capella Sant Sebastià, també és seu. Aquest Sant Isidre no està documentat com a de Badell encara. També hi havia un Sant Antoni de Pàdua documentat, tot d'una mà i pensar si podria ser de l'església, i no ho va ser. Van trobar aquest per allà dalt, i ha de ser aquest per l'estil. El sagrari que prové del centre eucarístic, que està a la sacristia, també és d'en Badell. Aquests àngels de cada santa, que actualment estan al convent, va ser duit per una missa i no ha tornat a casa seva, que és la parròquia, eren per a cada santa del dijous sant en el Dolors. Aquest quadre se va donar per la tòmbola parroquial, estem d'en Rafael Humbert, i va quedar a la parròquia, és Sant Jaume, el patró de Manacor, la Mare de Déu, i sabeu clarament les pinzellades de l'escultor Badell, pintor Badell. Aquesta Mare de Déu Nina l'han tret enguany. El meu amic Marc Capó, que ara mateix en aquests moments estan ordenant de diaca a l'església gran, l'ha baixada, l'ha feta neta i la podem veure com presidia la secció catòlica femenina i com era duit en prosa per nens. A les fotos antigues estretes de l'abans. Totes les altres fotografies, aquestes comunicacions, són d'en Miquel Àngel Cabré. Aquí ja li puc manifestar el seu agraïment. Aquestes sacres també són en consonància amb l'obra de Badell, han estat baixades ara a la sacristia, i per això els hem pogut documentar. Anem a Cri Rei. A Cri Rei aquest Sant Roc és d'en Pocoví, l'escolà Pocoví, i en Badell el va restaurar. Aquesta Mare de Déu ha tingut problemes amb autoria i avui n'hi afegirem una altra. Se diu que pot ser d'en Badell o pot ser d'en Galmés. No se diu a cap dels dos escultors d'estètica. El net de l'escultor Arcas pensa que pot ser una obra primerenca de l'escultor Miquel Arcas. Tal vegada, a les pròximes jornades, ell s'animi i explicarà el motiu.
Aquests dos àngels adoradors estan a l'altar major fins abans del concili i ara estan a la barana del cor. Són molt similars en el del Dolors i estan totalment documentats per Francesc Vicenç, que són de Miquel Badell. També hi ha un centercici fet amb motlo, d'aquest centercici n'hi ha a Rau de Mallorca, com podem veure, i a Manacor també en trobarem un altre. L'altar de Sant Pau, a l'església de Sant Pau, ve de l'església del Sagrat Cor de Fartàrits. Aquests dos, Santa Bàrbara i aquest Sant Agustí, provenen de dos retaules que se varen llevant la reforma del Roser del convent de Sant Vicent Ferrer. La parròquia de Porto Cristo, aquest altar està a l'altar major i el centercici és dels més bons, el més bo d'en Badell. És de talla, molt policromat i va ser decapitat en el 36 i posteriorment restaurat. I com dic, està a l'altar major. En el convent de Sant Vicent Ferrer trobem la primera obra encarregada per l'escultor Badell, d'aquest Sant Josep. El retaule, el nom de Jesús va ser redorat per ell, adorat, i l'enciclopèdia de l'escultura ho critica una mica. Actualment aquestes restauracions no se farien així. El marc d'aquest Sant Crit també fa referència a l'obra de Badell, amb aquests querubins. El sagrari està documentat, aquí se veu un poc més clara si hi ha HS, no massa clara tampoc, del sagrari de la capella del Roser. Les aranyes dels Salamons també són de l'escultor Badell, a la Pobla també en trobam d'iguales, aquesta Mare del Pilar que també tenia retaule també se diu a l'escultor Badell, aquesta Santa Caterina de Tomàs també, la d'Ai de Mossa és de l'any 1709, la de Manacor seria anterior, i no deixa de ser una mica peculiar que la de Manacor estigui damunt una bolla del món, la Santa Mallorquina. Aquesta anagrama de Maria era dels altars de l'amor hermós o del Pilar, i quan se van retirar se va posar en el cambril de la Mare de Déu. Aquest àngel n'hi ha un altre de Bessó i els dominits, quan se'n van anar de Manacor, se'ls en van dur a Son Sardina, però pertanyien a Manacor, són fets amb motlo. L'església del Sagrat Cor de Fartàrits, trobem aquest Sant Josep, documentat, aquest Sant Jeroni, aquí n'hi ha posat un altre d'en Badell, que està un poc més ben policromat, que és el de Porreres, Sant Antoni de Pàdua, Sant Genís, el Sagrat Cor, Santa Úrsula i Santa Teresa, que és molt comú que les monges de la puresa les tinguin elles en l'altar major, com també passa a Palma. El sagrari és molt peculiar i té un calze de plata bo empotrat, i de dins hi ha una azucena, símbol de puresa, amb un anell d'or en el seu tronc incrustat. L'altar, la creu, per tot sabeu l'estil d'ell, queixa puríssima, que com veureu molt diferent de la que hi ha en el Cri Rei, per tant no té res a veure amb l'obra d'en Badell. Aquesta Santa Isabel d'Hongria, aquesta urna de la Mare de Déu morta, aquestes canelobres de 7 braços, que a pobles es diuen figueres, que recorden la Menorà, ja han dit tantes, aquests sí que en tenen 7 de braços. Les 4 primeres de dalt són obres duites de la puresa de Palma, són encarregades l'any 1909 i quan fan una reforma fa uns anys se van dur a Manacor. En canvi, aquest centercici de baix, que també és de guix, que està en el cor de la puresa, aquest centercici prové de l'església de la seva capella d'Inca. L'església de Sant Josep també va ser una de les darreres obres d'en Badell, 1950, i a tot a damunt el papa proclamant proclamant Sant Josep patró de l'Església Universal. I per això està el papa, la columnata del Vaticà i les 5 races a la dreta. I a baix hi ha els evangelistes i tota una escena de l'Anunciació en 10 pares i mig a l'absis. Sol Negre, el dia 2 de juliol, l'any de la Victòria, l'any 39, se va posar aquest Sagrat Cor, i a Sant Fortesa Vell hi trobam aquestes imatges de titularitat privada. La Mare de Déu és més petiteta, tot i que paresqui gran, el Mare del Roser, una taula en Santa Bàrbara i Santa Cecília, un Sagrat Cor, un Sant Pere, un Sant Pau, un Sant Judes i un diploma que van regalar en el capellà. La capella, ja passàvem a la segona comunicació, ja me passava de temps, però era la més llarga, la capella de la Mare de Déu dels Àngels de les Germanes Franciscanes. El nom pot sobtar un poquet, perquè totes les capelles de les franciscanes estan dedicades a la Immaculada Concepció
perquè una de les seves regles d'aquesta congregació diu que han de ser devotíssimes de la Immaculada Concepció. Però cada capella té un nom diferent. Aquesta capella se diu de la germana franciscana de la Meu dels Àngels, que és devoció propi de la Mariana de les franciscanes. El convent de Sant Eugeni, per exemple, se diu de Sant Roc, que també era terciari franciscà, o el de Porreres, que és de la Preciosíssima Sang. A vegades no tenen res a veure. En la titular, que com dic, sempre és l'Immaculada. Han fet servir La Tarde, Heraldo de Cristo, el llibre que no té autor, que està fet per una ressenya històrica per una religiosa del meu instituto. L'Arxiu Diocesà ha avançat un projecte molt interessant del 35 i del 36, i també el llibre que he citat antes dels antics oratoris de Manacor. El plànol d'aquesta iglesia són del pare Miquel Alcover, sacerdot jesuïta, germà de mossèn Antoni Maria Alcover, i el 1893 se dava per acabada l'obra d'aquesta capella. No ho descriuré perquè el temps no me dona, però sí que vos quedarà publicat. Trobam aquests, damunt les llindes de les portes, aquests anagrames de Crist i de Maria, que trenquen les pintures, que representen 4 escenes, representen el somni de Sant Francesc, que Crist li baixa una mà, el jubileu de la Porciúncula, Sant Francesc estigmatitzat amb un Sant Crist alat i un àngel que amb un violí el conforta. Aquí veiem lo interessant. Veiem com era la capella l'any 1922, sense aquest dosseret, amb un altar totalment diferent, fins a la reforma que se va fer en el 35, si ja no vaig malament, però sortirà més endavant. Aquests 4 pintures també no tenen massa valor, són de pintors aficionats de Manacor i estan una a cada capella. La cosa era que en aquest altar, a una font, en aquestes capelles, me trobava a una font que els altars podien ser d'en Miquel Badell. I d'aquí aquesta comunicació. Els altars ja no hi són, però com que ja m'hi havia posat, vaig dir farem aquesta comunicació. Però no he pogut identificar obra d'en Badell perquè els altars ja no hi són. Aquí trobam el projecte de reforma de l'any 35, que ja posa l'Immaculada dins un templet, i l'Immaculada és obra d'en Guillem Galmés, que tampoc se diu ensecar a Crist Rei. Vull dir, si se compara, un veu que ni és d'en Badell ni és d'en Galmés. El sagrari, de la reforma del 35, sembla que es va posar aquest, però no ha arribat en els nostres dies. S'ha canviat per algun motiu, en l'avançament de l'altar, i no l'han pogut localitzar. I aquí hi ha dos documents que se demana permís per fer aquesta reforma, que com vist és aquesta, que si qualcú havia pensat que sempre era així, aquesta foto és interessantíssima del 22 perquè ens mostra com era primigèriament aquesta capelleta. Ja passam a la tercera, ara ja sé que no vaig faltant de temps, ara ja em vaig sobrat. Aquesta comunicació surt arrel de perquè vaig fer el treball fi de màster sobre la capella la Puríssima de Manacor, comparant-la amb l'altar major de Sant Felip Nari de Porreres. Ara després veurem per què. Aquesta capella ha estat mereixedora de l'atenció d'alguns autors a les seves obres vinculades a la història del temple de Manacor, però no ha tingut un estudi exhaustiu com els que intentem fer en aquesta comunicació. Hem empleat de diferents jornades d'estudis locals les obres a l'església parroquial de Manacor del segle XVIII i XIX i després també del XX de mossèn Jaume Cabré, l'església de Manacor a principis del segle XX, un cronicó de l'església de Manacor d'en Santiago Cortés, de principi de segle, l'aportació de la figura de Rector Rubí, de Joan Lliteres, i les cares de la Verge de Maria Esperança Nicolau. També ens hem fet servir de la visita a la Reial Parròquia del Dolors de Jaume Cabré, la parroquial del 36, el anunciador, revista setmanal del Sindicat Agrícola i Caja Rural de Manacor, l'Arxiu Diocesà amb els surtes projectes de la reforma de la Capella la Puríssima de 1964 i la Gran Enciclopèdia de Mallorca.
L'any 1877 va arribar a Manacor el rector mossèn Rafael Ignasi Rubí Pocoví. Al principi del seu rectorat, el seu rectorat va ser bastant complicat i diversos conflictes. Un d'aquests conflictes era per fet del rebuig que el clergat de Manacor i el poble, que ha de tenir consciència patrimonial, no volia tomar l'església vella, que és la que veiem en planta. Hi havia diversos projectes, però igualment el temple amenaçava ruïna i havia quedat petit per aixoplugar la població que anava augmentant. Per això, el 1890, el rector Rubí començaria la construcció d'un nou temple neogòtic substituint l'actual. La devoció a l'Immaculada de Manacor en tenim constància des de 1634, tot i que segurament és molt anterior. L'any 1877, trobant-se ja el temple gòtic en un estat de ruïna avançat, la Cànon Sant Andreu fa construir una quarta capella fonda, que és aquesta que veus senyalitzada amb un puntet vermell, però capella fonda, però estreta, és a dir, sense capelles laterals i tampoc no hi havia espai perquè en les altres capelles no se podia ampliar més. Tot i que no tenim constàncies documentals, podem pensar que el que pretén la Cànon Sant Andreu a la construcció d'aquesta capella és evitar que s'enderroqués el temple gòtic per dur a terme uns dels projectes del que ja s'estava parlant. La reforma d'aquesta capella no es va concloure. La nova capella de la Puríssima va ser construïda a la part de l'epístola, la primera entrant, segurament amb la finalitat que no poguessin enderrocar, com he dit, el temple gòtic. Serà en aquesta capella on es col·locaria un retaule estil neogòtic que tanmateix restarà inacabat. Tot i que el plànol que veiem en pantalla veiem que és un absis semicircular, a la fotografia que ara projectaré es veu clarament que l'absis és pentagonal. Com podeu veure aquí, no és semicircular de cap manera. Aquest retaule fou esculpit per Pere Joan Riera sota projecte del pare Miquel Alcover, sacerdot jesuïta germà d'Antoni Maria Alcover. El gust o tradició gòtic en conjunt amb el temple gòtic en el que anava destinat. El retaule estava format per protegir, allotjar i donar solemnitat o suntuositat a la talla de la Puríssima. Cal destacar l'ús de pinacles, un element primordialment gòtic i que trobem en aquest templet neogòtic. Dins del nínxol de la talla hi havia un fons amb un estampat geomètric que ens pot recordar l'estil mudèjar. Aquesta foto, igual que les altres antigues, és de l'abans, no està de més recordaró, més cap d'autors aquí per mi. No vull ofendre ningú. No trobam un segon cos en cap nínxol a damunt, només una estructura de fusta en forma de torre coronada amb un pinacle. Adossat a les parets laterals hi trobam un dossarets, tres per banda, rematats també en pinacles, seguint el mateix estil que el retaule i les seves respectives mènsules on sembla que s'havien de col·locar sants. Però ni sembla que el retaule es daurés i ni mai s'hi va arribar a col·locar cap talla. L'obra, com ja he dit abans, va romandre incompleta pel canvi de cònom i pel canvi d'ideologia envers la conservació de l'església gòtica per substituir-la per una nova d'estil neogòtic actual. Però per què se construeix un retaule d'aquest tipus, un templet, per estar adossat a la paret? Els templets solien ser per estar enmig i poder-hi voltar per darrere, sobretot per fer-hi actes litúrgics com són processons, però aquí no, el trobem aferrat a la paret. És cert que aquest estil de retaule, a les imatges dels sants distribuïdes harmònicament i espaciosament a les parets de la capella, pretenen contemplar millor l'arquitectura. L'obertura de vitralls per entrada de llum podria tenir la decoració retaulística. La pregunta que faig ara, podria tenir la decoració retaulística d'aquesta capella alguna influència en la reforma que faria anys més tard Gaudí a la Seu de Mallorca? Perquè recordem que fa això, lleva retaules, les simplifica i posa els sants en els costats. El que sí que podem afirmar és que la decoració retaulística d'aquest conjunt va influir en la decoració del presbiteri de l'oratori Sant Felinari de Porreres. Les esglésies dels Felinaris acostumen a estar dedicades a la Immaculada Concepció. És bastant probable que el pare Llorenç Riera Mascaró, natural de Manacor, i l'escultor Miquel Badell i Pastor, natural de Manacor, ambdós manacorins, a l'hora de dedicar un retaule a aquesta vocació mariana,
tinguessin l'ocurrència de reproduir la capella que d'infants havien conegut, però adequant l'estil retaulístic a l'estil arquitectònic per on anava destinat. La capella de la Puríssima a l'actual temple neogòtic. Al nou temple construït s'hi instal·laren el retaule neogòtic de l'església interior, però amb algunes variacions, de les quals destaquen els dos carrers laterals per posar-hi figures d'àngels i unes grades per a la veneració a la Puríssima. Aquests dos àngels actualment se troben en les coves capellans, en Xisco Vicenç les ha baixada per damunt les voltes i ara se poden contemplar. Estan representats dempeus i sostenen cada un ciri. L'any 1912 el retaule de la Puríssima ja quedava instal·lat en aquesta nova església neogòtica, però no serà fins en el 17 que es beneiran, 1917, que es beneiran les reformes fetes per l'escultor Sebastià Alcover. D'aquesta manera, el retaule neogòtic de la capella de la Puríssima estigué col·locat a les dues esglésies, l'antiga i l'actual. El 6 d'octubre de 1964, l'ecònom Montserrat Vinimal i Galmés escriu una instància dirigida a la president de la Comissió d'Art Sacre del Bisbat per demanar autorització per a reformar la capella de la Puríssima, perquè la feligresa Maria Bonet havia deixat en testament un doblers per a reformar aquesta capella i el vicari Ramon Riera i el senyor Mateu Bibiloni demanaven complir aquesta voluntat. Amb aquesta instància, en la qual demana autorització i se presenta aquest projecte que veus en pantalla, i el 8 de desembre del 64 s'autoritza aquesta reforma. Si vos fixeu el projecte, que vos ensenyaré en la rotuli, hi ha dos vitralls que finalment no se varen obrir, o no se varen deixar, se varen tapiar. La reforma va quedar conclosa, segons la signatura del pintor, el 1966. El retaule fou substituït per un tríptic de pintures que representen els dogmes o les tradicions marianes, obra del pintor Pere Barceló. Com podem observar, el projecte va sofrir algunes reformes, que, com jo he dit, els vitralls varen ser cegats. Els freds formen un tríptic, de manera que la pintura central, on hi ha la talla la Mare de Déu, hi ha representada al voltant de la talla la disputa del dogma de l'Immaculada Concepció. A la part esquerra de la pintura central trobam representada la disputa com es va viure a Mallorca. Hi ha un Ramon Llull, un Sant Alonso Rodríguez, diversos reis de Mallorca i també la catedral. A la part dreta hi ha representat el papa Pius IX, a Sant Pere del Vaticà, debatent en teòlegs el mateix dogma. I això era la part, el que he dit ara, és la part central. A damunt hi ha Jesús enviant l'arcàngel Gabriel atacant a la serp perquè no faci mal a la Mare de Déu, i a damunt l'arca de l'Aliança, l'urna de la Mare de Déu. En canvi, a la part esquerra també trobam la disputa a Roma, la proclamació del dogma de Maria pujada en cos i ànima en el cel. Segons fonts orals, en aquest tríptic hi pot haver diferents retrats de manacorins del moment. Jo no els he sabut identificar. Si qualcú ho sap, crec que hi ha testimonis orals que encara ara se podria aclarir quins retrats de personatges manacorins se van fer en aquell moment. La primera s'hi empleen per aquest tríptic uns colors molt vius. La pintura pot resultar didàctica, però pensem que li falta profunditat. A més, no se diu, en absolut, en la decoració ni l'estil de la resta del temple. La Mare de Déu, no sabem l'Immaculada, no sabem qui és l'autor, ja de l'antiga església, com veiem a la fotografia, però sí que sabem que el fill d'en Miquel Badell, en Guillem Badell, la va restaurar en el 36, llevant-li els afegits que s'havien anat incorporant tots aquells anys. Anem al pintor. El pintor Pere Josep Barceló i Oliver fou deixeble de Ricard Ankerman i Llorenç Cerdà. Va cursar els seus estudis a l'Escola de Belles Arts a Sant Fernando de Madrid. Retornant a Mallorca, fou professor de dibuix a l'Escola Normal de Magisteri i catedràtic i director de l'Escola d'Arts i Oficis de Palma.
És un pintor que se va especialitzar en retrats, en murals de temàtica religiosa, com és el cas que ens ocupa, però també en paisatge i natura morta. Té un retaule de Ramon Llull al Museu Lateranense de Roma, com també obra a la parroquial de Santa Creu de Palma i a la conventual de la Concepció de Ciutat. Però obra similar a la que estudiam, que té forma de tríptic, la trobam a l'altar major de la parròquia del poble de Sant Joan, que és aquesta que teniu en pantalla. Ja passam a la darrera comunicació, que deveu estar cansat de jo. El retaule de la Caritat de Manacor. Per fer aquesta comunicació hem empleat els rotatius Eleco Balear i l'Almudaina, Diccionari Biogràfic de Manacor Joaquim Fuster, els antics doratoris de Manacor com a cada comunicació, 200 anys de Caritat, història dels germans de la Caritat de Sant Vicent de Pul, de Pere Joan Llebrés, i una fotografia, propietat d'Antoni Arcar Delgado, que casualment va trobar per dins un llibre. Molt bé. L'escultor del retaule han trobat, perquè jo estic entre vedell o no, han trobat que era Sebastià Alcover i que va ser beneït el 20 de juny de 1954. És d'estil neogòtic, a conjunt amb l'estil del temple que ocupa. El retaule, tot de fusta, és convergent, assentat damunt un sòcol, costa d'una predel·la molt alta, després veurem per què, un cos principal entre els carrers i un àtic compost per als dos sarets. Els carrers laterals són simètrics, mentre que el central presenta alguna diferència que n'indica la posició jeràrquica. La predel·la és bastant alta perquè anteriorment a la reforma conciliar acollia unes altres coses. Sant Vicenç és l'obra més antiga de les primeres, 1906, de l'escultor Badell. Sant Josep també de l'escultor Badell, però l'any 54, en el centenari de la proclamació dogmàtica de l'Immaculada Concepció, se degué pensar dedicar al retaule que el presidís la Miraculosa, que no deixa de ser una Immaculada Concepció, igualment que la Meu de Lourdes, però modificant la manera que estem acostumats a veure-la per la visió, en aquest cas, de Santa Caterina la Boure, filla de la Caritat, que no és el mateix filles, com sabeu, que germanes. Germanes de Fundació Mallorquina, però varen agafar aquesta devoció de les filles de la Caritat com a pròpia per la seva congregació. Aquí veiem del retaule, que a més del retaule, un tros de foto antiga, aquí hi havia un plafó amb dos angelets, el sagrari tapat amb un vel, la creu, aquí la creu se devia substituir per pas a custodi, i aquí apareix la llanta ho tapa com si hagués d'haver una llei de Déu. La borla de la llanta justament ho mos tapa, en aquesta foto feta l'any 55, si no vaig malament. Veiem la creu i a la dreta el sagrari. El sagrari i la creu són clars que són de Miquel Badell, i el plafó igualment. Dins l'altar, gràcies a la foto antiga, hem pogut trobar, no recordo el nom d'aquest sant, però vaja, hem pogut trobar Sant Fructuós, hem pogut trobar la fotografia antiga, el sant Jacent, que en Miquel Badell va fer perquè el bisbe havia regalat a les monges unes relíquies importants sobre aquest sant i que les devia dur dins el pit. Actualment hi ha dos angelets amb un nin Jesús, són d'Olot, no són àngels conjuntats, un és més gran que l'altre, etc. Això és la fotografia antiga. Aquesta fotografia crec que és una bona aportació per Manacor perquè no existia, i el que se veu Sant Fructuós, se veu aquí el tríptic. Aquest tríptic és el que fa que la predel·la hagi de ser molt alta. Pens, per els anys que varen ser encomanats els sants laterals, més una Santa Teresa que ara veurem, que l'altar, que tampoc se diu en la retaule, el sagrari i aquest tríptic venen de la capella anterior de la Caritat. Això voldria dir que, com que Badell adequava el seu estil escultòric a l'estil de la capella, que la segona capella que tinguera la Caritat, perquè aquesta és la tercera, també era d'estil neogòtic. Aquí el que ja hem explicat en això. I aquesta Santa Teresa està en el retaule antes d'incorporar... Bé, en el retaule actual no hi va estar mai, perquè ja va ser l'any 54 i varen posar la distribució de les imatges actuals.
però a l'anterior capella hi devia haver Sant Vicenç al mig, Sant Josep a la dreta i la Santa Espanyola a l'esquerra. Actualment està a Felanitx, en el Museu de la Caritat, que quan les monges varen tancar se l'en varen dur l'any 2012. I finalment, a cap aquí, i me soben 5 minuts de 40, tu. Per tant, espero no haver estat molt cansat, que vos hagi agradat, i si no, me sap greu. Som especialitzats en vers sacre i en això me dedic. Moltes gràcies. Crec que Anabel tenia ha ficat la mà quan ha dit l'ho sentit del mal nom, això, però crec que ho feim en eston de preguntes, si vos pareix bé. Bé, ara continuem amb la Bàrbara Duran, el goig de Pasco a Manacor. Bé, primer de tot, moltíssimes gràcies per tirar aquest projecte endavant. De veritat que vos agraïm moltíssim i tots l'esforç que heu fet perquè són tan difícils. M'agradaria també, si cas, explicar-vos que aquesta comunicació és una mica complexa en quant a el rerefons històric i que intentaré fer-ho el millor possible. Si cas, després en estona de preguntes me demaneu. Fou al voltant de 1890, 1891, 1892 que mossèn Pont, mossèn Antoni Josep Pont, recull tot un grapat de cançons que ara s'han trobat als apunts a l'arxiu del monestir de Santa Família de Manacor, ara de les benedictines. Al fons conté partitures de cor, algunes que són clarament de la capella de Manacor, un quadern quadriculat en el qual ell passava a net allò que considerava que era més important, i també un quadernet de tapes vermelles que ha perdut l'enquadernació, que són amb uns fulls de tamany A5 aproximadament. Unes dècades més tard, el pare Ginart treballa incansablement en la recollida de tot el material que ja coneixem. Ell sabem que va recollir textos, però que no va recollir les músiques. Però ara veureu per què dic això. Ell, el pare Ginart, recull el text d'un goig de Pasqua a Manacor, del qual havien perdut la música. Podem calcular més o manco, i ja he consultat la fundació, que és el pare Ginart, que més o manco se va recollir al voltant la dècada dels anys 20, dels anys 30. Per entendre la hipòtesi de treball que he seguit aquí, cal explicar que els goigs de Pasqua a Mallorca tenen diferents denominacions. M'agradaria aclarir molt bé aquest terme perquè això és un punt de conflicte molt gran entre intèrprets locals, historiadors. Jo sé que això s'ha discutit moltíssim, les meves aportacions han estat molt discutides, però jo aquí aporto els documents de l'Obra del Cançoner de Catalunya, per exemple, i ja està. Les denominacions dels goigs de Pasqua a Mallorca són, per un costat, els poden trobar com deixen l'Odal, que seria la tornada específica del goig de Pasqua. També, fixeu-vos que aquí tenim deixen l'Odal les panades, ho posa en el document del mig. També tenim els goig, les panades, fixeu-vos entre parèntesis en el primer document, i les sales, entre parèntesis a baix, les panades. Per tant, aquests termes de cançons de panades, sales, deixen l'Odal i goig de Pasqua estan vinculats. Vendrien, diguéssim, del mateix repertori cançonístic, que són
els goig de Pasqua medievals, com ara veurem. M'agradaria deixar això clar perquè sé que és un punt de discussió molt fort i hi ha gent que creu que les sales són una mena de cosa que va a part, i no és veritat. L'origen clarament són els goig de Pasqua medievals, com ara veureu. En el Pla de Mallorca se conserva més la denominació de cançó de Penades, en el llevant i mitjorn la de les sales i en el nord i el Reller els dels goig. Mentre que a Eivissa i Formentera se conserven la denominació de caramelles, les caramelles de Pasqua, com ara veurem que estan vinculades, i a Menorca es deixen l'odol. La característica principal dels goig mallorquins i menorquins, acomplida en un 90% dels casos, és la tornada de deixen l'odol. Per això sovint se coneix com a deixen l'odol, aquest tipus de cançó. A Catalunya, Amades ja va distingir entre el que eren els gotjaires i els caramellaires, i ell diu, els gotjaires canten els gojos religiosos, però els caramellaires canten els gojos més corrandes. Les corrandes són l'equivalent a les nostres cançons de glosat. Per tant, d'aquí que podíem pensar que des d'antuvi hi havia una tendència a glosar el que eren els goig religiosos i dur-los, el que era la lletra religiosa, cap a la glosa, més humorística, més de festeig, més lliure. Però el vincle primer són les melodies i textos dels goig religiosos. A Eivissa, les caramelles de Nadal tenen la mateixa temàtica que els goig de Pasqua menorquins i mallorquins, però hem de pensar que en el temps de Carlemany se va canviar per lo vist el que era la celebració de Nadal, és a dir, el que se celebrava Pasqua se va passar després a la celebració de Nadal, i va haver un canvi en el calendari litúrgic important. I la connexió la trobam, aquesta connexió que ara vos descriuré, la trobam, segons Massot i Muntaner, en el Beate Gaudie, el Goig a la Verge, que se troba des d'antuvi la literatura medieval catalana. Com ell demostra, la literatura religiosa de l'edat mitjana en la tradició oral d'avui. I ho trobam ja a un dels números del llibre vermell de Montserrat que se diu Los set goigs recontarem, que parla dels set goigs de la Verge. És a dir, estan parlant de totes les lletres vinculades a lo que és la descripció dels set goigs de la Verge. Aquí la teniu, Los set goigs recontarem. M'agradaria que vos fixássiu aquí, especialment en l'estrofa número 3, Verge tres rei d'Orient, en l'estrofa número 4, Verge és tan dolorosa per la mort del fill, molt car, i així, ara veureu per què ho dic. Aquestes mateixes lletres les podran trobar, com ara veureu, més endavant. Jaume Escandell estudia aquest manuscrit 854 de la Biblioteca Nacional de Catalunya, a un nou document per a l'estudi de les caramelles de Nadal, de les Pitiusses, i allà es pot veure com coincideixen les lletres en les actuals caramelles de Nadal d'Eivissa i Formentera. I fa una síntesi d'aquesta lletra que mostrarem ara en aquesta següent taula. També parla d'un manuscrit de Girona. Aquí tenim la comparativa que fan Jaume Escandell, les cobles, les estrofes. En el manuscrit de l'Arxiu Capitular de Girona tenim Anunciació, Naixement de Crist, Adoració dels Reis, Resurrecció, Ascensió de Crist, Davallada de l'Esperit Sant, Ascensió de Maria. Los set goigs del manuscrit de la Biblioteca Nacional de Catalunya i els gojos de Maria de les caramelles actuals de Nadal a les Pitiusses Fitz-Ubos que coincideixen totalment. El text del manuscrit de Girona, aquest de manuscrit 854 i els textos actuals de les caramelles de Nadal. No són les de Pasqua. Les de Pasqua tenen un text més extensos, més descriptius, més de caràcter dramàtic, per dir-ho així. Però tornem a aquest vincle antic que hi havia entre Nadal i Pasqua, sobretot mitjançant la devoció a la Verge, en el patiment, en els miracles, en el set goigs de la Verge. I aquí és una taula que jo he elaborat, seguint un poquet Escandell. Aquí teniu a un costat les cobles des Deixen la Dol de Menorca, al mig es Deixen la Dol de Manacor, recollit per Ginard. Aquests números, és que a vegades les cobles no venen en el mateix ordre, però la temàtica és. Per exemple, en el goig de Campanet, fixeu-vos que l'Anunciació és la segona cobla, mentre que en el de Manacor i a Menorca és la primera. Supos que enteneu això, no? Venen haver posat numerades. A Manacor, aquí mos falta una estrofa, una cobla. Aquí teniu
la comparativa entre les cobles que podreu veure la comunicació, entre els textos. Veureu que els versos coincideixen moltíssim. Aquí fixeu-vos, és un detall de la primera cobla. La cobla número 1 de Menorca diu: «O Sant Gabriel, quan us portà l'ambaixada d'aquell Déu del cel, de quina estàveu prenyada i humiliada, dient: ved-me aquí serventa i de Déu contenta per fer el que ell vol». Deixen-lo dalt, deixen-lo dalt. La de Manacor diu: «De Sant Gabriel rebereu l'ambaixada del rei del cel que viu de sa mare. Humiliada, ved-me aquí serventa, periré contenta per fer el que ell vol». Aleluia. Això segons la música que està recollida. En el de Campanet, Sant Gabriel portava l'ambaixada, reina del cel, quedava coronada, humiliada, ve-me aquí serventa, mare de Déu contenta, la glòria que Déu vol, i hi ha un interludi instrumental a continuació. Què passa? Que en aquesta arxiu de les benedictines, en el quadern quadriculat de Mossèn Pont, trobam la tornada des Deixant-lo dalt en inequívoc títol de Manacor. Per tant, ens trobam amb un document inèdit, han recuperat la tornada. Mossèn Pont col·laborava conjuntament amb Noguera, enviaven material a Felip Pedrell, que és una col·laboració que haurien de posar de relleu, perquè això significa que els estaven col·laborant precisament amb el fundador de la musicologia espanyola. Quasi res. I fixeu-vos que Pedrell aquí publica com de Mallorca, i recogida per don Antonio José Pont, aquesta tornada, des Deixant-lo dalt Manacorí, proposa de Mallorca. Varien solament algunes notetes, diguéssim, d'aquí, i alguna mig que ell adapta, però que també a vegades canviem una nota perquè considerem que l'informant a vegades oscil·la entre una i l'altra, una repetició la fa d'una manera o l'altra. I ara sí que en el quadern, sorpresa, en el quadern de mida A5, Mossèn Pont copia aquesta tornada que va passar a net en el quadern quadriculat, però després l'altra secció des Deixant-lo dalt. Els Deixant-lo dalt tenen la secció de la tornada Deixant-lo dalt, cantem amb alegria, per exemple, i després la tornada, que és la que va canviant la lletra. Què passa? Que veureu, com a prova també el que vos dic d'aquest Deixant-lo dalt, que encara pervivia en la lletra dels goigs religiosos, aquí tenim un de 1934, recollit per Dolors Porta, a la guerrilla, que també posa les panades, i aquí no sé si veu bé la lletra, posa: a mitjanit parireu vos, Regina, dins una establina, Déu infinit, dins una establina, rosa florida, etc. I a continuació hi afegeix la tornada des Deixant-lo dalt, també. Perdoneu que entre ueres i mascaret i tot això no me va gaire bé. I per acabar, jo vos propos, jo vaig voler fer una prova. Quan vaig veure aquesta segona melodia de Mossèn Pont, vaig dir: bueno, i si la lletra del pare Ginard pogués anar bé damunt aquesta melodia, podrien cantar el que el pare Ginard va recollir la dècada dels anys 30 a damunt d'aquesta melodia recollida cap en el 1890. Era una hipòtesi més que probable. I aquí jo vaig començar a cantar. Si me permeteu, vos cantaré. El que jo intentava fer era, d'alguna manera, quadrar la lletra del pare Ginard a damunt la melodia de Mossèn Pont. I vaig cantar: Deixant-lo dalt, cantem amb alegria, aleluia. Anem a dalt, los pascos a Maria, aleluia, aleluia. De Sant Gabriel rebereu l'ambaixada del rei del cel que viu de sa mare. Humiliada, fem aquí serventa, pariré contenta per fer el que ell vol, aleluia. Deixant-lo dalt, qui em diria la tornada? L'altra estrofa seria: a mitjanit parireu, o Regina, dins una establia, vostre Jesús amat, etc. Algunes síl·labes s'han d'adequar, ja cap. Algunes síl·labes s'han d'adequar, molt poques, però és obvi que puc cantar la lletra del pare Ginard damunt aquesta música recollida per Mossèn Pont. Quina és la lletra original que el va recollir? Aquí me'n vaig donar compte d'una cosa. Si tornem enrere, apareix aquí, si tornem enrere, ell el que escriu és: deixant-lo dalt, cantem amb alegria, aleluia.
Anem a dar los pascos a Maria, aleluia, aleluia. Sant Macià portava dues xades per davant les fonts on que acaben empanades, aleluia. Per tant, fixeu-vos que ja en el 1890 la lletra original del goig, aquest ja, s'havia corrompuda, s'havia transformada, i el que eren els gots religiosos, Sant Gabriel portava l'ambaixada, passam a Sant Macià portava dues xades, és a dir, les aixades venen d'ambaixades. I això és comú a tot el pla de Mallorca. A Maria diuen Sant Quirrió portava dues xades, perquè clar, les ambaixades eren una cosa desconeguda, però les xades sí que el pla de Mallorca les coneix. Gràcies. Gràcies, Bàrbara. I ara en Carme Sánchez, si vol pujar un momentet. Bon dia. La ponència que tinc el gust de presentar recapitula la història de la Coral de Fertàrit des dels seus inicis fins a l'actualitat. Aquesta agrupació ha suposat un referent musical i cultural per a la barriada i per Manacor també. Tot i la seva vocació religiosa dels seus inicis, la seva raó vital va molt més enllà del seu àmbit musical i religiós. Ha esdevingut una trobada social i familiar. Com a la seva directora, veig a cada assaig, a cada funció, com els seus cantaires tenen una dedicació, un compromís amb la coral, i he trobat un just tribut fer un reconeixement a aquest col·lectiu. Tot va començar amb Don Mateu Gelmés, que va ser el promotor, amb l'ajuda d'Antoni Parelló i la germana Estar Ellàs. Don Mateu Gelmés, com tots deveu conèixer, va ser nomenat sacerdot l'any 1949 i entre els seus destins Palma, Manacor, Galilea destaquen les seves estades intermitents a Manacor. Ell estimava molt Manacor i per tant ens va deixar en herència l'escolania del Sant Crist, va recuperar les festes de Sant Antoni, la fundació del Padronat de Sant Antoni i la Coral de Fertàrit. Antoni Parelló també va estudiar en el Seminari de Palma i va ser director de l'Escola Cantorum del Seminari també i de la Seu. Després va anar a Salamanca a estudiar direcció coral. Després a Montserrat va estudiar cant, vocalització. Una vegada deixat el seminari se'n va anar a Burundi en qualitat de missioner durant 5 anys i quan va tornar va deixar el seminari i també la part musical fins que Don Mateu li va proposar crear la coral. La germana Estar Ellàs va estudiar música amb el reconegut Jaume Mas Porcel, va tenir diversos premis d'interpretació, va venir a la Puresa durant 5 anys a donar classes de música, se'n va anar i el 88 va tornar i va ser com a organista oficial d'allà de la Puresa i l'any 2000 va tornar a casa madre. En Josep Tomàs no va ser dels fundadors així de la coral, però va ser un veïnat de la barriada que es va involucrar moltíssim, era com a relacions públiques de la coral, anava als assajos, a les funcions, organitzava concerts, tota la qüestió logística. Avui en dia el seu fill Miquel n'ha agafat el relleu. Tot va començar l'any 1988, quan Don Mateu va ser destinat aquí definitivament, i va trobar que per les festes de Nadal es necessitava una coral a Fertàrit. Va començar més que sent una coral, va ser un trio format per Antoni de Gòries, en Guillem Fai i Antoni Parelló.
Ell, don Mateu, va començar a agafar molta gent de l'escolania, de l'antiga escolania, també de la capella, que en aquell temps ja començava a estar en declivi, i va començar d'aquesta manera. En el principi assetjaven en el carrer Olesa, en els soldats de la Caja de Ahorros, però després, quan es va juntar les germanes Tarellas, varen decidir anar a la Puresa. Tot això va fer que s'ajuntassin molt a la congregació d'allà i fessin festes junts, com bunyolades per cerveses, xocolatades per Nadal, i no només va unir en si la coral de la congregació, sinó també la coral va esdevenir un punt de trobada molt familiar, aprofitant que don Mateu gestionava el casal de la colònia de Sant Pere, el Jordi de Racó, feien allà dinars, excursions, bé, convivències, i sempre la religió hi era present. Ells comenten que la primera actuació com a coral dita va ser l'any 1992, que va ser el centenari de la fundació de la Puresa de Maria. Desafortunadament, l'any 2000, les germanes Tarellas va haver de partir a sa madre i va deixar la coral. Clar, la metodologia dels assajos consistia en que les germanes Tarellas ensenyava la veu de contrals, don Mateu la veu de baixos i Antoni Perelló, tenors i sopranos. Antoni va trobar que havia de trobar una substituta per les germanes Tarellas. D'aquesta manera li va demanar a Julià Costa, que havia estudiat magisteri musical i en aquell temps dirigia la coral de Porto Cristo, la seva ajuda. Durant 2 temporades va codirigir amb ell la coral, però definitivament es va decidir per l'exclusivitat de l'Escola de Música i d'Esport i va deixar en Antoni que seguís en solitari. Bé, després de la mort de don Mateu, la partida de les germanes Tarellas, l'estat de salut d'Antoni començava a ser delicat, es començava a respirar un ambient de tristesa i ja no se cercaven noves actuacions, els assajos ja eren més curts, n'hi havia menys, i Antoni va definitivament deixar la coral. D'aquesta manera es va intentar cercar una nova figura per a la coral. Jo en aquell moment dirigia la coral de les Aules, que tenia membres en comú, i vaig començar a dirigir la coral de Fartàrits l'any 2013. Jo aquí he posat breument les actuacions institucionalitzades a partir del 93, la missa de matines, missa de Reis, bé, aniré contant un poc. Oi! Ara? Un moment, no sé què ha passat. Bueno, aquesta no me la deixa veure, veig que comentaré jo. La missa de matines, allò més important és que nosaltres sempre hem estat els encarregats de triar la Sibil·la, que canta Fartàrits, sempre hem intentat cercar una continuïtat i una pertinença dins la coral. No sempre ha estat possible, però bé, teníem en Catita, que ha interpretat molt d'anys la Sibil·la, ara tenim en Ariadna, que també canta a la coral, i precisament per això, a finals de la dècada dels 90, es va decidir fer una coral infantil juvenil a Fartàrits. Però bé, va durar unes matines, no va tenir molt de futur. Ara sí, la missa de Reis es celebra a la residència de gent gran, l'actual Nova Edat. En acabar la missa sempre abans es donava a conèixer el programa de festes de Sant Antoni, ja que teníem els seus principals fundadors, don Mateu, don Pep Tomàs, i sempre venien a repartir els programes. Ara actualment sabem que se presenta oficialment el programa un altre dia, però el patronat segueix acudint allà com a tradició. Les completes, Antoni, com que havia dirigit, com que havia estat capellà, va tenir molts anys, va ser molts anys el director de les completes i també va ensenyar aquest cant a Fartàrits i es van sumar en aquest cant a l'Iglesi Gran. També cal destacar la gravació del disc de Xicantam Sant Antoni Manacor, que la coral de Fartàrits va participar. La missa del Ram en dissabte, es celebra en dissabte a Fartàrits, ja que no hi havia capellats suficients per fer-ho tots en diumenge, i sempre se celebra en dissabte. A partir d'aquí, totes les misses de Fartàrits, la missa normalment és en dissabte, manca unes que el bisbat va oferir retransmetre a la coral de Fartàrits participar a gravacions en directe d'aquestes misses que se van fer en diumenge durant 3-4 mesos l'any 2010-11.
Passaven els 12 sermons, que abans es celebrava a l'Iglesia del Dorós, era un acte molt llarg, amb una missa abans, cants finals, o un cant a cada estació. A partir de l'any 2016 es celebra Fartàrits, ja no hi ha la missa d'abans, cada cant es fa cada 3 estacions i és més breu i més dinàmic. Aquí sempre hi participen les 3 corals parroquials, el Dolors, el Rei i Fartàrits, en Aina, en Pedro Bonin i jo. Les festes de la barriada, que són... Sempre se celebra un concert el segon diumenge de maig. Va començar l'any 1984, sobretot amb alumnes, joves estudiants, i aquest concert es feia principalment per eliminar la por escènica d'aquests joves, però a partir de l'any 1993, quan se va començar a agafar força la coral, va començar a participar i d'ençà d'aquí sempre encantat. Podem destacar que l'any 2003 va presentar el seu CD, han fet trobades, intercanvis amb altres corals. Aquí volia fer un apartat de les obres dedicades que tenia la coral. Antoni Parera Fons ens va dedicar la cançó de Mariner, Antoni Llamés va fer unes adaptacions de Les Vermadores i el Parado mallorquí, i na Bàrbara ens ha dedicat una cançó que encara tenim pendent d'estrenar i vull aprofitar l'ocasió per dir que és la nostra pianista oficial del 2013. I des d'aquí li vull agrair, jo i tota la coral, la seva labor desinteressada que sempre té nosaltres, que del 2013 estan nosaltres, i esperam poder presentar prest aquesta cançó que ens ha dedicat. Bé, aquí actualment també és que he posat moltes actuacions, però ja ho llegireu detingudament a la comunicació. I ja just per acabar, no sabeu tampoc, he posat una foto de la coral. Res, que aquesta coral ja compta amb una trajectòria de gairebé 30 anys i encara no ha perdut el seu tarannà familiar. I res, que just vull agrair a totes aquelles persones que han passat per la coral i recordar-les perquè han deixat tota la seva petjada i que resta sobre aquestes generacions i les venidores perpetuar el camí de la coral i el seu llegat. Gràcies. Bé, i per acabar el torn de les comunicacions, en Bel Maria Riera Oliver ens parlarà del llegat bibliogràfic i documental de Joan Riera Ferrari. Bé, bon dia a tots. Jo avui no venc aquí tant com a historiadora de l'art, sinó que venc com a bibliotecària de la Biblioteca Miquel Àngel Riera de l'IES Mossèn Alcover de Manacor. Per què? Perquè en el 2018 un dels pintors mallorquins i també espanyol més reconeguts, en Joan Riera Ferrari, ens va fer arribar a través dels seus hereus tot el seu arxiu bibliogràfic i d'imatges. No és molt freqüent que una biblioteca escolar albergui l'arxiu privat d'un artista. De totes maneres, i gràcies també a la intervenció i en el saber fer de na Bàrbara Duran, tenim una altra biblioteca privada que és la del músic manacorí Ramon Codina, que també ens va deixar, a part de la seva biblioteca i sobretot un arxiu molt important de partitures. Amb això vull dir que el que hem fet és tractar aquest llegat, classificar-lo, expurgar-lo si era necessari, per tal de posar-lo a l'abast de tots els investigadors o persones interessades en l'obra d'en Joan Riera Ferrari.
per la qual cosa hem digitalitzat totes les imatges, que encara no han acabat, amb la intenció de més endavant en tenir-ho ja tot classificat i catalogat per editar un llibre en tota la seva aportació que ens va deixar a nosaltres. Per què és important? Només vull recordar el cas d'un pintor contemporani molt reconegut, Creu de Sant Jordi de la Generalitat de Catalunya, Albert Ràfols Casamada, que va donar la seva obra a l'Ajuntament de Barcelona, l'Ajuntament de Barcelona no la va acceptar i els seus hereus varen haver d'anar a rescatar llibres, pintures, cartrons, gravats en el Mercat dels Encants de Barcelona. Per tant, el seu llegat se va dispersar d'una manera horrorosa. Bueno, començarem, com vos he dit, en el desembre del 2018 arribaren les caixes del llegat d'en Joan. Aquí teniu els nostres amatents alumnes que voluntàriament o no se varen oferir a trasladar les caixes. En aquella foto d'allà dalt podeu veure la professora Gilabert i el professor Carrió que varen intervenir degudament en el trasllat i ho varen pujar tot a la biblioteca. En quant als llibres, 893 llibres tenim de la seva col·lecció, de la seva biblioteca privada. Una vegada classificats i catalogats, és important destacar un parell de blocs. El primer, tot un conjunt d'obres d'autors manacorins, amics seus, entre els quals podran citar en Jaume Vidal Alcover, en Miquel Àngel Riera, en Guillem Vidal, en Blai Bonet i en Alexandre Ballester. Però si a la col·lecció hi ha una cosa que ocupa un lloc preferent, són les obres sobre Egipte i Venècia, dues de les seves grans passions declarades. Inclús hi ha exemplars que semblen de bibliòfil. Els llibres abarquen des de vida quotidiana fins a rites funeraris, fins a històries sobre llibres sobre la història dels nubis, que després seran un dels objectes d'una sèrie seva, i també llibres sobre belles arts. A nosaltres, tots els que ens han arribat, ens van beníssim perquè tenim un batxillerat artístic que ens pot aprofitar. Són tractats d'anatomia, fotografia, obres de pintors actuals, publicacions de fotògrafs reconeguts i que van molt bé pels dos grups que tenim, o pels dos cursos, primer i segon de batxillerat artístic, i que de fet ja s'han emprat. En quant a les fotografies, és el lligat més gros que ens ha arribat. I tenim, encara ara bastant catalogant, però tenim catalogat probablement fins al 1990, de 1968 a 1990. Aquí teniu una petita mostra de les fotografies de les seves obres. La primera és, diguéssim, el primer que va fer, les típiques cases de l'arquitectura eivissenca. Aquí en teniu més exemples. És una arquitectura racionalista, però que en Joan, a l'encalat de les parets, ja hi comença a aplicar regruixos de calç. I aquí comença amb una de les seves dèries pictòriques, que és la representació del blanc i de la seva ombra, a través de, bé, o fulls de paper o
en l'estudi d'aquestes figures tan típiques seves, cobertes per teles i que mai mostren el rostre. També suposen un exercici de tractament d'esblanc. Ell col·loquialment ens anomenava les meves bobotes, supos per aquesta apariència una mica fantasmal que també li atorga a la representació un cert surrealisme. En quant a l'àlbum, que aniria del 80 al 83, segueix en sus d'esblanc i hi afegeix un hiperrealisme o un realisme fotogràfic en el dibuix, per exemple, d'un ou dins el plat o de l'estriptease d'un ou o tot el que fa referència a l'ou. Aquí és un autorretrat seu, tal volta és el més significatiu, i segueix pintant els seus nus, a vegades acompanyats per escultures clàssiques o senzillament asseguts o goitant per una finestra. Aquí això ja és el súmmum del surrealisme, aquest senyor embolicat amb una capa pluvial i una versió del retrat de la Gioconda. Tot això és el que en un magnífic article que també va publicar en aquestes jornades na Lourdes Melis, titulat La joventut artística de Riera Ferrari, defineix com un surrealisme irònic. Més endavant, ell el que fa és, anant a Basilea, a retratar les màscares del carnaval de Fastnacht. És el carnaval protestant més gros i se caracteritza sobretot per la crítica social, per l'alegria, dura 4 dies seguits, i les figures van disfressades portant aquestes màscares. Ell ens va retratar totes aquestes, són 3 exemples. Se pot observar que ja incorpora el collage a través del paper i la pincelada gruixuda per donar-los més expressionisme, i aquí el teniu, a casa seva, la bombolla de Caladó, precisament pintant aquests papers. I aquí és allà on ell abandona tot l'anterior, tota la seva trajectòria anterior, i treu la col·lecció de Venècia formada per 46 imatges. Aquestes són 3 d'elles. Venècia la representa no en grans monuments, no en meravelles arquitectòniques, sinó que la representa així com l'aigua la se menja i la devora. Ell ho diu, Venècia es mor, per tant representa ferros en rovell i closques també de vaporeto mig destruïdes, etc. Aquí ja entra de ple dins el que podríem anomenar la pintura informalista o pintura matèrica. Ell mateix fa els seus colors i els fa a base de clorofil·la de fulles, terres, resines, pol de vidre, pol de marbre, que va incorporant a la superfície del quadre. I la poètica es presenta tant en la representació plàstica com també en els títols que posa en les seves obres. Tuls i Sirocco a la platja del Lido, Venècia s'enfonsa o fragment destaca de la llacuna. No, ara cap. Val. De la mateixa sèrie que Venècia són els vells vaixells i els enfonsaments. Segueix la mateixa tècnica. Els testimonis
fins que arribam a una de les seves sèries més esmoses, que són Restauració per al temps perdut. Aquí teniu una dolenta restauració barroca, Sant Miquel, allà on ell comença a jugar amb el futur, entre el passat i el futur. Si vos fixeu, emplea un element d'ús industrial, com és la placa de metacrilat, per assenyalar el que és la restauració. Aquesta és la restauració naïf, aquesta és de els dos buts se titula Lesbos i l'altre, home, no passis d'aquest límit. Allà on, a part d'incorporar tots els elements a la superfície d'esquadra que vos he citat abans, aquí incorpora escultures de guix fetes seves. L'altra, ja és la darrera, és la sèrie Referències que dedica als seus estimats pintors americans. Aquest és el cas d'en Pollock i ell hi afegeix una nota, diguéssim, en aquest cas mediterrània, com és la caragola, mentre que aquí la referència als tributen a Warhol és evident i acompanya el grafisme de la Coca-Cola en tota una sèrie de llaunes espanyades. Finalment, ja per acabar, dir que en 1992 li atorgaren la do de l'Agrícola i se li va muntar una exposició que tenim perfectament documentada a la Torre dels Energistes de Manacor, allà on se va reconèixer tota la seva trajectòria fins aleshores. Aquesta és una imatge representativa, no vos pos imatges perquè més o manco són les que vos he muntades a el que vos he mostrat anteriorment. I això és tot, si voleu saber qualque cosa més. Moltes gràcies. Bé, i ara, si vos sembla, obrirem el torn de preguntes d'aquest darrer bloc. Bé, i nosaltres hem estat tan estrictes, anem amb una hora, és a dir, que ara tinc una hora per xerrar, que vos pareix això? Això ara aquí m'esplayaré. No, bromes a part. Bé, primer de tot, donar-vos les gràcies a tots i totes que heu participat en aquestes jornades, en el Teatre de Manacor també per haver-nos acollit davant les circumstàncies, diguem, atípiques que vivim. Ja sabeu que habitualment se feia en el museu, a la Torre dels Anellistes, i enguany hem canviat en aquesta seu i també ens ha anat molt bé. Com a cloenda, una mica, no m'allargaré, però sí que vull recalcar que bé, s'han presentat 24 comunicacions
que han tractat sobre temes d'història, patrimoni, cultura, art, medi ambient, i s'han cenyit moltes d'elles a la temàtica que havien proposat, que era d'època contemporània, però després també s'han inclosos dins aquests blocs que ja són habituals a les jornades. D'aquestes jornades jo he estat molt de temps de fora i no he pogut escoltar a tothom. La veritat és que com íntegrament només he escoltat el bloc que jo he fet de coordinadora, però vull recalcar diverses coses. Primer de tot, l'esforç que feis totes les persones que vos presenteu a les jornades, perquè cap dels que està aquí és professor universitari ni se dedica íntegrament a la investigació. I jo crec que això és molt important recalcar-lo, perquè a vegades pareix que la investigació també se pot fer des de la universitat i no és així. I jo crec que la mostra d'això són les jornades d'estudis locals, perquè aquestes microhistòries que nosaltres contem aquí són les que després utilitzen els grans teòrics per contar les seves històries generals. I si no se fessin aquestes microhistòries, després no tindríem aquesta visió global que potser és la que coneixem en els manuals. I jo crec que aquesta feina és molt important perquè estic segur que tots vosaltres i totes robeu molt de temps del vostre temps personal i de les vostres feines personals per dedicar-vos a fer aquesta investigació que mostreu aquí. Hi ha gent que repeteix i que són habituals i crec que tant Antoni com jo li agraïm l'esforç que fan any darrere any l'Albert Carvajal, Antoni Comil, en Sebastià, Antoni Pasqual, Antoni Sura de darrerament, ja s'ha habituat, en Magdalena, en Bàrbara, és a dir, tota aquesta gent que va presentant comunicacions. Estem molt contents, Nabel també, que me l'he deixat, no m'ho vull deixar ningú. Tota aquesta gent que ara vos presentau per primera vegada, estem molt contents i animam a més gent que s'interessi en les jornades i en fer investigació. Vull recalcar sobretot dues comunicacions, una que està feta per, jo crec que els més novells, que són en Nina Lamin i en Miquel Àngel Barrero, que ells encara són estudiants i s'han atrevit a fer aquesta comunicació. Jo crec que això és molt important i a més quan van comencin molt millor perquè així ja s'acostumaran a fer-ho. Crec que s'ha d'agrair aquest esforç. I després també en Melchor Riera i en Maria Pinya, perquè són dues persones que no estan habituades a fer aquest tipus de comunicació, però crec que el que ens han exposat és molt interessant perquè forma part d'un relat de la història de Manacor recent que si no fos perquè ells han recuperat aquestes fotos i aquesta història que ens contaran després, quan se publiquin les jornades, se perdria. I a vegades passa això, que les coses tan recents se perden, perquè són recents i no li donem importància. I avui en xerràvem, per exemple, quan xerràvem de recuperar, per exemple, tot aquest tema de la policia municipal, les espases, les pistoles que hi havia, la Mallòrica que xerra en Sebastià Sansó. Per exemple, jo com a tècnica de patrimoni és una vergonya el que passa allà, però hi ha legislatures que aquell tema no s'arregla. I a el patrimoni industrial de Manacor, com és una cosa recent, no li donem importància. I són aquestes coses, però que si no s'estudien i no queden, desapareixeran. I a vegades desapareixen coses més recents que coses molt més antigues. I crec que en aquest sentit és una feina molt important. En tercer lloc, dir-vos que Antoni i jo després de les festes ens posarem en la coordinació de tots els articles perquè puguin sortir per la Setmana del Llibre del 2021. Ja sabeu que normalment presentam sempre les jornades dins els actes de la Setmana del Llibre. Aquest és el nostre objectiu. Amb això què significa? Que tenim un poc més de marges, que encara no heu presentat l'article, però no en tindreu més. Vull dir que si després de festes no mos aduix,
Ja sabeu que nosaltres sempre som molt permissius, però tancarem, perquè si no no ens donarà temps de presentar-ho. I això per una banda. Per una altra banda, aquests darrers anys, això no n'he xerrat amb Antoni, però bé, aquests darrers anys, sempre en el dinar de cloenda de les jornades, si vos en recordeu, fèiem com una votació per al pròxim tema de les pròximes jornades, que seran en el 2022. No sé si ara és molt precipitat, però sí que potser podríem anar pensant temes de cara a la presentació del llibre, de cara a l'abril, i llavors sí que nosaltres també pensarem i entre tots podem fer unes propostes i votar-les i ja tenir el tema per les jornades del 2022. Per part meva crec que res més, crec que tots podem estar contents de com han anat aquestes jornades. Animar-vos que tot d'una que sapiguem el tema ens hi posem tots una altra vegada a fer-hi feina. I ja més a títol personal agafo un poc, ahir vaig agafar però com a de refilada el que deia Antoni Gomila i Albert Carvajal del tema del nom dels carrers, i jo sempre he tingut l'endarrer de que tota aquesta informació que posam a les jornades convertir-la trossos en exposicions, perquè tinguin més abast i que no només quedin un poc dins el cercle d'investigadors o de gent interessada en la història, sinó que tinguin un recorregut més ampli. I bé, m'heu donat una idea per aquest tema dels carrers, que així com enguany hem inaugurat fer visites de patrimoni, també fer visites que relacionin els carrers amb personatges històrics, i crec que és un tema de futur que almenys jo per part meva me fa ganes fer-hi feina, a veure si ho podem fer. I per part meva i per part d'Antoni, no sé si Antoni vol afegir res més. Ja està cansat. Moltes gràcies a totes i a tots.